Si n'hi havia una Angeleta molt fresca i molt regalada, cada dia al surt i el sol va regar les flors galanes. L'Angeleta se'n va a l'hort a despedir-se de les plantes. Adéu-siau clavellets i violetes galanes. Adéu, marduix del meu hort, que cada dia us regava. Ara no us regaré més, que la vida se m'acaba. El seu germà capellà l'escala que l'esperava. Anem, Angeleta, que tenim jornada llarga. En sortint-ne del portal en Valentina encontrava. On va Maria Angeleta tan hermosa i tan galana? Jo me'n vaig a Tarragona, penso que m'hi hauran casada. Si tingués un cavall blanc jo vindria a acompanyar-la. Ja s'estima aqueix favor, però ja tinc qui m'acompanya. Al davant tinc els criats, al darrere el pare i mare. El meu germà capellà al costat que m'acompanya li dona un ram de clavells per memòria i recordança. Cada pas que el xivall fa, ella els clavells olorava. Cada pas que el xivall fa, ella els colors trasmudava. El seu germà capellà tot sovint se la mirava. Què té Maria Angeleta que n'està tan desmaiada? Tinc un poc d'enyorament, una basca que m'hi mata. Pels carrers de Tarragona grans senyors se la miraven. D'on és filla aquesta dama? Eixa dama és de Manresa. Tarragona l'han casada. A la casa del promès una cambra ja en demanen per descansar l'Angeleta, que del camí està cansada. Tant em va durar això que el seu galant ja hi entrava. Angeleta, dolç amor, no estigues desconsolada, que te'n compraré un vestit que pel món no n'hi haurà un altre. Ai, no estic jo per vestits, però me'n comprava el meu pare. Aneu a buscar
vaig al doctor per visitar-me. El doctor ja n'ha manat confessar-la i combregar-la, que en té metzines al cap que no hi ha remei per ara. A les 8 hores de la nit, Angeleta es confessava. A les 9 hores de la nit, Angeleta combregava. A les 10 hores de la nit, Angeleta extremunciada. A les 11 hores de la nit, son promès, entra en la cambra. Angeleta, si us moriu, 7 anys portaré jo la capa. A les 12 de la nit, Angeleta ja afinava. Els àngels li feien llum, la Verge la amortallava. Sa mare se'n van tornar molt trista i desconsolada. Quan a Manresa arribat, tota la gent preguntava: què tal està Angeleta, l'Angeleta agraciada? L'Angeleta n'és al cel, ja n'és morta i enterrada. Preneu exemple de mi, cançó ha estat desgraciada. No caseu les vostres filles amb un que en elles no agradi.